Matilde Salvador. En el diccionari biogràfic de dones diuen d'ella que era artesana, artista, compositora i pintora. La seva germana Josefina era violinista i sa mare Matilde Segarra, una pintora d'obra privada. Quan el 1943 el capitost de Tor prohibia l'estrena de la seva primera òpera, La filla del rei Barbut, els arguments oficiosos comunicats al pianista Leopold Querol foren: l'obra està escrita en valencià per una dona que a més és jove. Finalment s'estrenà, després que la censura la prohibira. I es va convertir en un símbol de resistència per a la lligada a la llengua catalana. Segons els versos de Bernat Artola, la filla del rei Barbut ha mig perdut el senderi, perquè el censor de l'imperi no deixa fer son debut. Es veu que l'home ha cregut que una reial majestat no deu eixir al teulat per a fer de putxinela amb el llom estorrufat. Però el rei, tot enfurit per l'ofensa que a sa filla li ha fet un tio Varilla Bufanúvols de Madrid, roig de malícia li ha escrit per a dir-li més que a un gos: puges de ser molt talós qui en un càrrec d'importància demostra tanta ignorància que no llits ni l'o més gros.